Diuen que és la tercera criatura, són família nombrosa, però no s'aturen perquè no m'han... No, jo no m'he tingut a preguntar, però alguna cosa he sentit que sembla que amb algú treballen. Moltes gràcies, en Jaume, perquè no és tan sols un secretari, és una mica de tot, i ara només ja li falta ser president d'aquí un any, i ja li passo els trastes, com diuen els toreros. En Josep, perquè ja repeteixo per segona vegada, la primera vegada vam fer la primera presentació a la sala de plens i li vaig dir que era un ganxó més i continua sent un ganxó, i la senyora també, evidentment. Per tant, el tenim com un ganxó. Ja ets de Mataró, però ets ganxó. Està dedicada a la meva neta. A la meva neta perquè pugui veure que al llarg dels anys la manera d'escoltar música no és la que s'escolta ara, que només s'escolta per les plataformes de Spotify i altres plataformes musicals. La música, escoltant-la d'aquesta forma, s'ha perd l'esperit de possessió. Quan el 2017, en aquest mateix segon, vàrem presentar el nostre primer llibre, aquelles 60 històries dels anys 60, ni en Jaume ni jo ens podíem imaginar que allò podia tenir continuïtat i que 7 anys després tornaríem a estar aquí presentant aquestes emocions rodones, que ja és el nostre tercer llibre. Cal dir que una vegada més, com les dues anteriors, l'idea inicial va ser d'en Jaume. Fer un recull exhaustiu de les botigues de discos que hi havia hagut a Sant Feliu i de les gravacions que s'hi havien publicat en qualsevol format. Aquest sentit de preservar la memòria col·lectiva de tots nosaltres, independentment de l'edat que tinguem. Per això jo crec que s'han fet en els últims anys un gran esforç a les comarques de Girona en concret. Això em serveix per recordar a dues persones que per mi són fonamentals en tot això, a part de les aquí presents, que són l'en Freddy Faura i l'Enric Àguila, que ja no hi són. Ells van fer molt, com estan fent ara en Jaume i en Josep, per preservar aquesta memòria. Vull dir, no us freneu, perquè això és necessari, és memòria, necessitem recuperar-ho, no volem perdre-ho. Perquè en Xavi ho deia, al final, en pocs dies, tot això desapareixerà i serà impossible trobar ni una fotografia ni un CD o el de 45 revolucions i el de 33, te'n recordes? Clar, ja no sabem, ni paraules de revolucions ja no saben, les generacions joves no saben. Correcte, correcte. Val? Doncs aquesta es diu Les portes de la llibertat. Jo voldria jugar pel meu fill i fer poemes en els homes bons, que les paraules dels grans poetes fossin les grans lleis. Que el gran mar fos el gran aliat, que l'amor es tornés realitat, que la vida no ha de ser un refugi per viure amagat. I és que ja n'estem fins als collons de missils i bombes de neutrons, o Picasso pinta'ls i el color de la pau. Que es dediquin a matar la fam, si són russos com si americans, perquè els pobres